Superpau és membre de ple dret de la graella d'un Mundial de Motociclisme que afronta la seva tercera edició, que constarà de 6 grans premis amb 2 mànegues cadascun i que començarà a Portimao el 28 i 29 de març. Nascuda i crescuda a Campclar, vam parlar fa uns dies amb Paola Ramos perquè ara ja la tenim completant toms al circuit de l'Algarve i amb el Clean Racing Team, equip suís que ha fet possible el salt definitiu. El contacte va sorgir en l'última cursa de la temporada anterior, a Jerez de la Frontera, on Ramos va debutar amb una wheelcar i va ser la més ràpida de les dues curses. Des dels 5 anys s'avança a dues rodes i ho fa amb mèrit doble en una disciplina on el potencial econòmic és vital, tant que del 2020 al 2024 va deixar de competir, tot i ser subcampiona estatal. Ha superat tants obstacles que la gestió de les expectatives és impròpia d'un adolescent de 18 anys. Y sí que hubo un momento en el que pensé, bueno, ya está, me centro en otra cosa, mi vida tiene que ir por otro camino y ya está, pero realmente la oportunidad de volver no me la esperaba ni yo. Totes les pilots munten una Yamaha R7, amb la qual Paola Ramos ja va córrer la campanya anterior al Campionat d'Espanya. Aquí, però, la moto es treballa tal com ve de sèrie, conservant la seva primera màquina, un detall que reflecteix la passió de Paola Ramos pel motociclisme. Fidelitat absoluta al dorsal 58, en recorda l'italià Marco Simoncelli, mort a pista quan ell només tenia 4 anys. El desig, aprendre a sumar podis i victòries, també tenir l'oportunitat futura de formar part de la graella de Moto3 o Moto2, al Mundial masculí. De Gregori Lavilla a Joan Oliver, el nou far a la demarcació és Paola Ramos. Quizás poder abrir puertas a futuros niños. Es mi año de rookie, no me conozco ningún circuito prácticamente, entonces yo voy tranquila a conocer el circuito, a pasármelo bien. Evidentemente voy a pelear por ganar, pero sin ninguna presión. Més enllà de Portimao arribaran Assen, Hongria i Donington Park per tancar el cercle a Jerez de la Frontera a mitjan octubre.